Avui vens a parlar-nos de màrqueting social perquè és el següent taller, val? Que fareu en breu a la Niuada. Conta'm un poquet, avança'm alguna cosa, Isaac. Doncs bé, nosaltres, des de la Niuada, també, amb l'esperit aquest de la pedagogia, us volíem explicar una miqueta què és el màrqueting social. Per explicar-vos el màrqueting social, primer hem de parlar del màrqueting convencional. El màrqueting convencional es basa una miqueta en les 4 P's, que li diem del concepte en anglès, no? Que són el producte, el preu, la distribució i la promoció. En base a aquest màrqueting convencional, per així dir-ho, neix el que seria el màrqueting social. El màrqueting social és el màrqueting que s'aplica a beneficiar a la societat. En comptes de promocionar un producte o un servei, promocionen o donen visibilitat a el que seria un problema social. Llavors, ha de quedar clar també, per exemple, que una empresa convencional, per així dir-ho, no sé, una gran empresa, pot fer campanyes de màrqueting social, però no tot el que té a veure amb una empresa social, pròpiament a l'ús, és màrqueting social. Potser és una miqueta complex el que us he dit, però ara amb un exemple ho veureu molt clar. I bé, per exemple, imagineu-vos una ONG. Una ONG podria ser un exemple d'una empresa social, depèn de la... Ja hauríem de determinar la casuística, però en principi, aparentment, podria ser una empresa social, no? Doncs bé, aquesta ONG necessita uns fons i llavors fa una campanya de captació de socis. Doncs pròpiament aquesta campanya de captació de socis no seria màrqueting social. Per què? Perquè no està enfocada directament a beneficiar la societat, sinó a obtindre recursos per l'activitat principal de l'empresa. Llavors és important aquesta diferenciació perquè no totes les empreses socials faran màrqueting social, ni totes les empreses convencionals només poden fer màrqueting convencional. Llavors tenim un parell d'exemples més perquè ho acabeu d'entendre. Per exemple, Fontvella, que aparentment no és una empresa social perquè és una empresa amb altres objectius, també té campanyes que vindrien destinades a aquest màrqueting social. Per què? Té una campanya que es diu Eres Impuls, que és una campanya que es dedica a donar visibilitat a les dones emprenedores. És una campanya que, si la busqueu, encara està vigent. Llavors, aquest seria un exemple de màrqueting social i com, dintre d'una empresa convencional, elabora una campanya de màrqueting perquè tenen certes inquietuds en aquest aspecte i dedica uns recursos a aquesta activitat. Llavors és important que determinem i que diferenciem aquest màrqueting convencional d'aquest màrqueting social. Ja per últim, per exemple, tenim IKEA. IKEA va fer el 2017 una campanya relacionada amb tota la guerra de Síria que volia, diguéssim, donar-li visibilitat no a aquesta guerra, sinó a les conseqüències que això comportava. Llavors va habilitar com una espècie de recreacions d'habitacions dintre de les seves tendes per donar-li aquesta visibilitat i dir-li a la gent, escolta, que aquest problema existeix i que està present. Llavors, aquest cas concret seria un exemple de màrqueting social. Evidentment, tot l'altre màrqueting que faria IKEA seria màrqueting d'altres tipus, però en aquest cas concret del que seria la recreació d'aquesta habitació, com que té un objectiu que és beneficiar la societat mitjançant aquesta difusió, sí que seria, diguéssim, acceptat com a màrqueting social. Llavors, això és una miqueta l'explicació del màrqueting social. Que tindreu el taller quan, quin dia i a quina hora? Mira, el taller són 2 dies, i són el dia 13 i el dia 20 del mes de juliol. Sí. Ara, demà i la setmana pròxima tenim un taller que és de recursos humans, que és un taller també una miqueta relacionat amb com constituir i com construir l'organigrama de l'empresa, però des de primer la creació del que serien les funcions. Primer analitzarem les funcions i les persones i després crearem l'organigrama. Aquests són els 2 tallers que tenim ara relacionats amb l'empresa i després també volia comentar-vos la tercera mostra que tenim aquí a la Niuada, que ens agrada portar a empreses que existeixen, que tenen aquest impacte positiu i que volem donar-los visibilitat, i en aquest cas són Food Ration for All, que és una empresa de la UGI, que ha nascut de la UGI, que són 2 xics que tenen una empresa d'economia social que desenvolupa projectes de consciència i millora social en el sector de l'alimentació. Tenen un projecte molt xulo que és Nadie sin su ración diària. Venen aquestes persones i després una altra persona d'una botiga que és de calçat artesà, que està fet amb materials naturals i que destina part dels beneficis a projectes solidaris, que es diu Naturalista. Doncs nosaltres agraïm, com sempre, l'Oles a l'espai que ens podeu dedicar, sobretot perquè volem que aquestes empreses amb impacte positiu es puguin visibilitzar i alhora podem ajudar a gent que
que tingui aquestes inquietuds. Però tu saps de quina manera se visibilitzen més en la televisió local? No només mencionant-les, sinó que no tenint un vídeo d'ells i portant-les, clar que sí, o sigui que això, per la pròxima. Us l'hem de portar. Bé, de totes formes, el dia 29 tenim algo per ahí, no? Podem avançar algo. Estem pendents, sí, estem pendents. No podem dir res més? Encara no. Encara no podem dir res més. Bé, pues. Secreta confessió. Tinc que dir que la Panderola es fica en marxa. Ja sabeu que encetem esta setmana la ruta per la província de Castelló i que una de les parades serà la Niuada al llarg d'aquest estiu i encara estem per concretar la data, però ahí estarà. Isaac Lara, tècnic de la Niuada, com sempre, gràcies per haver estat així i ajudar-nos a donar visibilitat a tot aquell treball que es fa des de llocs com en el que estàs tu de responsable. Hala, adeu. Moltes gràcies. Gràcies, Isaac.